Avui estem celebrant a Gandia, en companyia del Govern d'Espanya, representat per Glòria, per la nostra delegada de govern, el Dia de la Dona del món rural. Per a nosaltres és una enorme alegria i un orgull que el Govern d'Espanya vinga avui a visitar a Adomar, a les dones de la Mar, del Grau i de la ciutat de Gandia. Adomar naix amb una doble vocació. Primera, reivindicar les condicions laborals de les dones de la Mar i, per una altra banda, la visibilització i la projecció. Avui esteu posant-li cara a tantes i tantes dones i tantes generacions de dones que han treballat de manera invisibilitzada en entorns com aquest, com el del port de Gandia. Gandia siempre me gusta venir, pero ¿cómo no me va a gustar venir con unas mujeres tan valientes, tan decididas y que tiran para adelante contra viento y marea? Nunca mejor dicho. Creo que estáis haciendo un trabajo magnífico, que sois el reflejo de muchas otras mujeres que se pueden abrir campos donde siempre está interiorizado que es un mundo de hombres. Es la unión de muchos proyectos lo que hacen grandes ciudades y creo que aquí en Gandia se está logrando, lo estáis logrando. Des d'Adomar volem agrair el suport institucional que ens han donat des de l'Ajuntament de Gandia, amb Diana Morant al seu capdavant, a tots els regidors. Anem a continuar treballant, anem a tirar això endavant i volem que amb la nostra feina, que és de visibilitzar a totes les dones, a veure si obrim una xicoteta porta per a les generacions que venen darrere, que veguen que si nosaltres hem pogut, elles també poden.